Bona vesprada. Jo us llegiré un fragment de la meva novel·la juvenil Difícil decisió. En realitat, si s'ho mirava bé, potser Gavi tenia raó. Qui li deia a ell que aquella jove, quasi desconeguda, no li mentia? Per què assumia sense més que era el responsable de l'embaràs? Des del principi li havia semblat estrany que una xica com ella es fixara en ell. No seria aquest el motiu en colomar-li el marró? A l'instant s'avergonyeix d'aquest pensament. Admet que és una fugida que no el portarà enlloc. Està convençut que Paula era verge quan van fer l'amor. Si l'haguera volgut enganyar, no hauria estat fugint d'ell fins ara. Ella no l'ha buscat en cap moment. Ha estat ell qui no l'ha deixada tranquil·la des que estigueren junts. No ha de caminar molt per trobar-la. Paula seu uns metres cap allà davall d'un arbre. En veure-la, els dubtes i el rebuig que ha sentit fa una estona s'han esvaït. No pot evitar-ho. La sensació que li veu l'enteniment va molt més lluny de cap altre sentiment que hagi sentit mai. S'apropa i delicadament li posa els braços al voltant de l'espatlla. Paula el mira i li fa un somriure tímid. Ell se sufoca pensant que podria ofegar-se en la immensitat dels seus ulls i desaparèixer arrossegat pel seu silenci. Amb delicadesa agafa les mans de la jove i a cau d'orella li diu: «No tingues por, estic amb tu». Paula, amb les orelles roges de vergonya, s'emociona i vol desaparèixer ara mateix. Els dos es miren i l'excitació s'endivina en les mirades i en els gestos inútils que els seus cossos fan per controlar l'agitació. La intensitat del moment l'aclapara i pren consciència quan comprèn que algun aspecte de la vida l'atordeix. Els sentiments l'embolcallen com una clopada de licor. L'abraçada li embriaga els sentits i li escalfa l'ànima. Es queda quieta, a l'aguait de les sensacions del cos, i entén que la por que experimenta és amiga. La reconeix com una companya dels últims dies. Mira Carles, que amb els ulls espurnejants de desig i la pell cremant, s'apropa al seu rostre i li posa els llavis sobre seus. Moltes gràcies.